Set. Tell her, Manano. Viu vist mai de la meva vida amb 60 anys, havia vist mai un any fill de puta com aquest. No hi ha res. No hi ha res. No hi ha major. Déu com va fer la muntanya, o no Déu, la naturalesa com va fer la muntanya, no la va fer perquè hi anessin vaques, eh? La naturalesa la va fer perquè hi anessin ovelles, la muntanya. A Catalunya quedarem sense terra ni sense bestiar, perquè ja ho veus com està tot això de podrit. A l'estiu no pots anar a muntanya perquè el clima meteorològic ens ha fotut les herbes de muntanya. Aquí baix ens ha fotut a les màquines, ens ho estan polint tot. Oita, hem arribat a una conclusió que oita, la nostra feina s'ha acabat. I allà en el Rancho Grande, i allà on jo vivia, hi havia una rancherita que alegre me decía,